En Sergi Bernal ha fet els darrers 8 anys més de 5.000 fotografies de la plaça de Sant Felip Neri. Hi viu a prop i a més els seus fills estudien a l'escola de la plaça. Tot plegat li ha servit per immortalitzar part de la vida infantil de l'espai a la màgia de la plaça de Sant Felip Neri entre la vida i la memòria. El dia a dia d'uns nens que van a una escola que té l'accés en aquella plaça i que l'utilitzen com a pati i que hi ha un mur molt especial en allà, un mur que té un part del mur trencat, com una ferida, i d'alguna manera totes les fotografies miren aquest mur. Les 30 fotografies que mostren la vida de la plaça en l'actualitat van acompanyades d'uns escrits o dibuixos fets fa 80 anys per uns nens, uns documents que ens ajuden a tenir una imatge de com vivien i què sentien llavors aquests infants. Conèixer coses del que passava en aquells moments, des de que s'anaven a refugiar al Teatre Romea, o que els feien pelar el zero, o que hi havia nens que feien bromes als fumadors fabricant cigarros amb herbes, els deixaven fins que arribava un fumador i l'agafava i reien. L'exposició inclou un audiovisual en què la Dolors Obiols i en Joan Planes rememoren com van viure els bombardejos de la plaça de Sant Felip Neri el 1938. Aquesta mostra es pot veure al Centre Cívic Patí Llimona fins al 31 d'octubre.